Estimo allò que el vostre concurs permanent em permet de portar cada dia a la realitat. Aquest pensament, aquest perfeccionament material, aquesta harmonia, aquest mestís particular d'amor, aquesta exquisida complexitat d'un somriure o d'una mirada, totes aquestes belleses que compareixen en mi o al meu voltant sobre el rostre humà de la terra. Estimo.